Passa que em mires així, em vols espantar, oi? Més val que et preparis perquè ja no en tens per gaire estona! No em guanyaràs tan fàcilment com els altres! No estiguis tan segur de guanyar! Ei, no pot ser, mira! Molt bé, pare, ets un fenomen! La força de combat li va augmentant més. Ara arriba a 7.000 unitats, ara 8.000. No pot ser, com ho fa? I ara com està? Quantes unitats de força de combat té? Supera de molt les 8.000. No pot ser! Estic segur que tens l'aparell espatllat! No pot ser tan fort! Et sorprendràs més encara! T'oferiré una mostra de la tècnica d'en Kaito i canviaràs de parer! D'en Kaito! No tindràs temps! El liquidaré de seguida! Mosquit impertinent! Té! Entoma això! Com ho ha fet? Aquest bèstia l'ha atacat amb tota la força! Desgraciat! M'has atacat per darrere! Aquesta me la pagaràs! No ets res més que un titella ridícul, no em fas por! Què dius ara? Que sóc un titella? Espera't que et demostraré de què sóc capaç! Ja veurem qui és més fort! Ja ho veurem! Ara ja sé que no t'he de tenir cap por! Ah!